Baix el títol Espais Naturals Protegits, el CIC Alfons, el Vell i el Maga han organitzat conjuntament un programa d'activitats per a difondre el patrimoni natural i cultural que compren un cicle de conferències, una excursió i una exposició. El que volem fer amb aquest cicle de conferències és de nou tornar a posar sobre la taula noves possibilitats, nous generadors d'economia, sempre partint, partint o, eixint des de la responsabilitat cap al territori o des de models sostenibles o més respectuosos amb la natura. Aquest cicle de conferències reuneix doncs, una sèrie d'experts, sobretot en, en la matèria, també hi ha eh, funcionaris de l'Ajuntament de, de, de Gandia, com bé vos explicarà ara més detalladament eh, Xavi Ròdenas, el que pretén pues, un poc és donar a conèixer també el patrimoni natural i cultural, no sols així a la comarca de, de la Safor, no sols a la comunitat valenciana, sinó també anar o tindre una visió paisatgística més enllà del, torri, del territori eh, regional i també a nivell també hi ha una conferència de, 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 Vistoria, de Vitoria Gastell, d'un professor, d'un catedràtic, un coordinador general, perdó, de Medi Ambient de l'Ajuntament de Vitoria Gastell, per tant jo crec que una visió més àmplia i el que fa els diferents territoris en, mateixa, en matèria paisatgística.